Es calcula que una de cada 5 persones necessitaran una transfusió de sang al llarg de la seva vida. Avui parlem de la Marató de Donants. Prop de 3.500 persones en total van prendre part diumenge a les curses Santi Centelles i la Mitja Marató de Terrassa. Carles Castillejo ha estat el guanyador. Jaume Pla s'acomiada dels escenaris amb l'obra de teatre abans que pugi el taló. Es tracta d'una dramatúrgia que l'escriptor santcugatenc Víctor Alexandre ha escrit expressament per retre homenatge a l'actor santcugatenc. I avui, per acabar, parlem de la Serra del Montsec. Fa una mica més d'un any, la zona també compta amb les seves particulars patates fregides, que fabriquen una parella de barcelonins que fa uns anys van decidir establir-se a Vilanova de Meià. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. Es calcula que una de cada 5 persones necessitaran una transfusió de sang al llarg de la seva vida. Avui parlem de la Marató de Donants, que aquest any ha posat l'accent en els receptors que s'han convertit en ambaixadors de la campanya i han dinamitzat l'esdeveniment a través de les xarxes socials. S'ha convertit en un eslògan, però és una realitat, un petit gest que, com aquest, pot servir per salvar moltes vides. Soc aquí gràcies a tu. M'agradaria conèixer-te, com que no puc, com a mínim et faig arribar un missatge. Ets amor, Maria. Aquest és l'escrit que ha trobat un donant de sang en una galeta de la sort de part d'una receptora. Es calcula que una de cada 5 persones necessitaran una transfusió al llarg de la seva vida. Per això, en aquesta ocasió, la Marató ha posat l'accent en els receptors que s'han convertit en ambaixadors de la campanya i han dinamitzat l'esdeveniment a través de les xarxes socials. És el cas dels terrassencs Ramon Rius, hemofílic, i Miquel Clapés, transplantat. Primer de tot és sentir-me una mica afortunat, no?, per poder representar, en aquest cas, el meu col·lectiu, que és el dels hemofílics. En aquest cas em centro en la zona de Terrassa. I bé, és donar una mica de veu social de la realitat que vivim alguns, en aquest cas dels que necessitem de les donacions de sang per viure. Jo personalment no necessito un cas extrem, però sí que molts dels meus companys que tenen la mateixa malaltia o discapacitat amb un grau més sever la necessiten per poder viure, simplement. I desgraciadament és un entorn on es requereixen molta col·laboració tant de les persones com de recursos, perquè és complicat. I bueno, el fet de poder dir, sé que és molt difícil agrair-los a les persones perquè donar sang no ho pots agrair amb alguna cosa material, però bueno, almenys que sàpiguen que som una miqueta més feliços, tenim una miqueta més d'esperances de vida gràcies a aquests petits esforços que la gent està fent d'una manera totalment desinteressada. Quan estava rebent tractament de quimio a l'hospital de dia, sempre veia moltes bosses de sang penjades. Jo pensava, no sé, sempre tenia la idea que la sang la rebia gent allò amb accidents, amb històries d'aquestes, i després veus que no, que hi ha molta gent que la necessita pel dia a dia, no? I diguem-ne que això al final et fa veure que realment és molt important donar sang. Allò, penses alguna vegada que hauries d'anar a donar sang perquè t'ho diuen, però jo particularment em feia molta por les punxades. I sempre allò que deies, bueno, ja ho farem algun dia, ja ho farem algun dia, fins que va arribar el moment que amb la malaltia em van punxar per davant, per darrere, per tot arreu, i te n'adones que una punxadeta no és res i que ara veus la feina que fa una punxadeta teva que no... Bueno, no sé, aquí la gent que està, no, vaja, que veus que no és res i que sempre hi ha el temor, no, em sembla, de la punxadeta, si em marejaré, i em sembla que això no és res comparat amb tots els beneficis que aporta aquesta mica. Altres dos terrassencs, Àgueda Martínez i Ramon Tubau, també han format part d'un equip de més de 40 persones que han fet d'ambaixadors i ambaixadores en aquesta campanya arreu de Catalunya. Martínez ha rebut un trasplantament de medul·la i Tubau és malalt de càncer. Els dos han agraït el gest altruista i solidari dels donants. Que gràcies a aquests donants que són tan altruistes, que dediquen mitja horeta per venir aquí a treure sang, doncs molta gent estem viva, superem malalties. Que donin sang, que donar sang és donar vida, perquè donar sang és donar vida a una persona que necessiti sang, doncs, amb una certa assiduïtat o amb una certa esporalitat, vull dir, que s'atreveixin. Martínez, a més, va fer galetes i les va portar al banc de sang i teixits.
És un detallet que va sortir des d'aquí, des de Van de Sant. Vaig venir a fer una entrevista amb la gent que porta tot el tema de redes socials de Banc de Sang i comentant que, bueno, com que jo no treballo ja perquè no em deixen, que m'entretinc una mica a la cuina, i va dir, per què no fas un detallet per aquí, per Banc de Sang, el dia que vinguis? I vaig fer aquestes galetes que són molt significatives. El cor amb un batec de sang a dintre, que crec que és molt adient. Tots aquests ambaixadors representen diferents tipus de receptors de sang: infants, transplantats, malalts de càncer, víctimes d'accidents de trànsit i les persones que pateixen algun tipus de malaltia de la sang. La tercera edició de la Marató de Donants de Sang 2.0 s'ha fet a tot Catalunya entre el 15 i el 22 de gener. S'han aconseguit 9.520 aportacions, 767 més que l'any passat. Només a Terrassa s'han assolit les 514 donacions, 106 més que el 2015. Els organitzadors s'havien marcat l'objectiu d'arribar a les 7.000 donacions extra per remuntar les reserves després de les festes de Nadal, al moment en què els estocs són més baixos. La xifra s'ha superat amb escreix. I prop de 3.500 persones en total van prendre part diumenge a la cursa Santi Centelles i també a la mitja marató de Terrassa. Carles Castillejo ha estat el guanyador. El corredor del Club Adidas, a més, ha batut en 25 segons el rècord de la prova, en possessió de Nacho Cáceres des del 2011. El seu temps ha estat de 1 hora, 3 minuts i 30 segons. Prop de 3.500 persones es van donar cita de nou a la festa de l'atletisme popular, la 17a mitja marató de Terrassa i 11a cursa Santi Centelles celebrades diumenge. Més de 2.000 atletes van desafiar els poc més de 21 quilòmetres de recorregut de la prova reina. Per a uns era la seva primera mitja, mentre que d'altres ja en portaven unes quantes i l'objectiu era fer una bona marca. Doncs és la meva primera mitja i la idea és acabar-la. Nosaltres fa temps que anem sortint els diumenges en plan amateur i, bueno, al final m'han convençut perquè m'apunti, però no, tampoc era idea participar, ni m'he entrenat exclusivament per això, ni res. Sí, sí, és la meva primera mitja i porto, doncs, 4 mesos entrenant-me aquí amb el meu entrenador personal, que és el meu home. Vaig acabar-la, no vaig a fer temps, sinó vaig acabar-la. I sí, jo crec que sí, que l'acabaré, i tant que l'acabaré. Trigaré, ja acabaré de les últimes, però l'acabaré. El meu objectiu és disfrutar-la, disfrutar-la i acabar-la bé, sense patir, sense lesions. I segon objectiu, si puc millorar la marca del temps de l'any anterior, que va ser un temps molt discret, vaig fer un 1:53, doncs aquest any intentaré baixar un minut, dos, tres, el que pugui. Serà la tercera mitja, el primer cop que faig la d'aquí Terrassa. Home, he intentat entrenar bastant, el que passa que, clar, treballant i això és una mica complicat, i sí que, doncs, he tingut en ment que aquesta té més desnivell, i he treballat això, més pujades amb rampes i així per tenir una miqueta més en ment tot el que farem avui, sobretot la pujada de la Rambla i d'allà a l'Avinguda del Vallès. A les 10 del matí es va donar el tret de sortida i en els primers 2 quilòmetres ja es va formar el grup de favorits. El principal candidat a la victòria, Carles Castillejo, del Club Adidas, va tibar del grup d'inici i només el salmantí Rafa Iglesias i el guanyador la passada edició, Abderrahim El Jafari, el van poder seguir. El barceloní, però, va deixar clares les seves intencions i un canvi de ritme en el quilòmetre 3 ja va descartar els seus màxims rivals. Castillejo va recórrer la resta del circuit en solitari, eixamplant les diferències cada cop més, coneixedor que anava en temps de rècord. Al final, triomfa amb 1 hora, 3 minuts i 30 segons, 25 segons menys que el crono aconseguit per Nacho Cáceres el 2011. Un regal per la seva recent paternitat. La meva dona va donar llum ahir a la tarda, llavors, vulguis que no, doncs tota l'atenció del part, el dormir poc, m'he anat a dormir a casa unes horetes, he tornat a l'hospital aquest matí per veure com estaven. Llavors, al final, doncs, bueno, tot això trasbalsa una mica. Sí, volia fer el rècord, havia de córrer sol, havia de córrer fort tota l'estona. Terrassa és un circuit molt, molt punyetero, perquè no es pot córrer a cap lloc, o sigui, has de conèixer molt bé el circuit, saber on has d'apretar, on has de regular. I, bueno, crec que ho he fet bé. Iglesias i el Jafari van completar el podi. En categoria femenina, victòria també incontestable de Hasna Bahom, que tornava a la mitja de Terrassa després de 5 anys. La corredora del Futbol Club Barcelona va fer un bon temps, 1 hora, 19 minuts i 57 segons, però lluny del rècord de la prova. Al principi salí marcando el ritmo con la UAFA, pero tranquila para ver cómo estoy.
En el kilómetro 11 ya me empieza el dolor de la rodilla, intenté bajar el ritmo, me obligó la rodilla, pero luego ahí cambiando, pero hay subidas y bajadas. Horrible, horrible, però estic contenta. Ouafa Amani va acabar segona i Enca Vinyes tercera. D'altra banda, l'onzena edició de la cursa Santi Centelles va tornar a ser una mostra més del punt àlgid pel que està passant l'atletisme popular. Uns 1.300 corredors de totes les edats amb una important presència femenina van participar en aquesta prova de 5 quilòmetres que transcorre pel passeig del 22 de juliol i que tenia com a gran novetat la classificació per barris. Rubén Castro, del Sant Boi, va repetir victòria per segon any consecutiu amb un temps de 15 minuts i 4 segons. La diferència amb l'any passat és que aquest any sí que sabia el circuit, més o menys he controlat una mica la distància i bueno, la veritat és que bé, durant el recorregut m'he trobat bastant bé, a falta de 500 metres he intentat atacar i m'he anat. L'Axen Harbil i Daniel Rivero van completar el podi. En categoria femenina, la guanyadora va ser la jove atleta Beatriu Bosch, que amb només 12 anys va aturar el cronòmetre als 19 minuts i 43 segons. Jo no m'esperava quedar primera perquè hi havia moltes noies grans, però quan he anat començant i tot el món em deia va, que vas la primera, no sé què, doncs m'he anat motivant. Manuela Martínez i Iana Oliver es van classificar en segona i tercera posició. El barri del centre va ser el primer classificat de la ciutat, seguit de l'antic barri de Sant Pere i del Sant Pere Nord. L'organització va valorar positivament aquesta edició i es planteja nous reptes pel futur. Quantitativament, diríem que nosaltres, tot el que sigui apropar-nos a 5.000 persones seria correcte. Però jo tampoc vull morir d'èxit. Vull dir, anem mica a mica, pas a pas, més de 3.000 corredors és excel·lent el nombre. En quant al futur, la cosa va per incluir, no, o que la ciutat participi encara més dintre. No solament actes esportius, sinó culturals. Això va començar com un esdeveniment esportiu que ha anat creixent al llarg d'aquests anys, que ha anat guanyant presència als barris, que ha anat implicant a més persones, a més entitats. Jo crec que avui podem dir que és un gran acte de ciutat que va més enllà de l'esport. Un cop acabada la cursa, els corredors més fatigats van poder recuperar-se amb servei de massatge, però tots van assaborir la tradicional botifarrada. La jornada la va amenitzar, com no podia ser d'una altra manera, diferents grups de cultura popular de la ciutat. Jaume Pla s'acomiada dels escenaris amb l'obra de teatre abans que pugi el taló. Es tracta d'una dramatúrgia que l'escriptor santcugatenc Víctor Alexandre ha escrit expressament per retre homenatge a l'actor santcugatenc Jaume Pla. Pla, de 87 anys, és un dels actors en actiu de més edat i amb una trajectòria més llarga a l'escena catalana. Jaume, sí? Aquí tens l'obra. Ah, molt bé, gràcies. Amb aquestes paraules comença abans que pugi el taló. L'obra escrita per Víctor Alexandre, que suposa el comiat de Jaume Pla dels escenaris com a actor en actiu més gran de Catalunya. Aquesta serà la meva darrera obra. L'obra en què m'acomiado del teatre. El deixo per sempre. I em sap greu, perquè el teatre ha format part de la meva vida i ara els dies se'n faran més llargs que un de juny. Però no es tracta d'un adéu per sempre, perquè Pla no ho considera una jubilació. Si t'ofereixen una possibilitat d'actuar amb un escenari, no sé, vas al Teatre Nacional o al Romea o al Teatre Lliure, doncs jo seguiria, perquè tinc la sort d'estar en unes condicions físiques de poder-ho fer. I a més, la professió d'actor és l'única que no s'hauria de jubilar, perquè si hi ha un personatge, un avi, que té 80 anys, doncs és lògic que agafin un actor de 80 anys, no? Jaume Pla va pujar per primera vegada a un escenari l'any 1949 a Rubí, on, acompanyat per altres veïns, va crear el grup Estudi de Teatre Selecte. Junts van representar l'Hereu Escampa de Santiago Rossinyol, on es va posar la pell d'un pagès. Va ser 9 anys després, el 1958, quan va debutar com a professional al Teatre de Candilejas amb el Còctel dels Acusats de Carles Soldevila, on interpretava un cambrer. I jo feia un cambrer, però un cambrer important. Tenia molt moviment i era aquells cambrers, diguem-ne, que es llogaven per les cases burgeses de Barcelona de l'època, però coneixien tota la història de la família i eren importants que hi fossin. I vaig fer aquest paper, vaig començar aquest paper.
I després d'aquest en van arribar molts altres, com Ivan Vasilyich, d'un prometatge de Txékhov, un dels personatges que més cops ha interpretat, o el bomber de la cantant calva, d'Eugène Ionesco, estrenada el 1959 al Teatre Romea. El maniquí, de Mercè Rodoreda, el malalt imaginari de Molière o la biografia de Santiago Rossinyol són només alguns dels títols dels que Pla ha format part. A Sant Cugat, durant 10 anys, ha protagonitzat Pedra i Sang, que representa el Nadal, i ha participat a les ja tradicionals lectures a la fresca. L'actor, guardonat amb la Creu Sant Jordi, que també ha treballat a la televisió i al cinema, ho té clar. Com al teatre, no hi ha res. I el teatre et dona el caliu, et dona la mida, et dona la forma. Sents el públic com respira, com escolta, com plora i com riu, i això no té preu, tu. I els seus aplaudiments t'arriben a tu, no? I això en el teatre, a la tele, tot això al cinema no hi és. Precisament, l'amor pel teatre i l'amistat que l'uneixen a Jaume Pla és el que ha portat l'escriptor Víctor Alexandre a escriure Abans que pugi el taló, una obra de reconeixement a 60 anys de trajectòria sobre els escenaris. M'hi vaig posar i així es va materialitzar una obra que és un regal a un amic per tal que pugui desplegar el seu talent després de 60 anys als escenaris fent teatre i que pugui doncs, posar-hi una cloenda en què desplegui doncs, el seu talent. Amb l'obra escrita i l'actor a punt per començar a assajar, era el moment de trobar una altra peça clau de tota obra teatral, el director. Que per trobar el director va tenir feina, perquè pensava en qui podia ser. I em va aconsellar un amic meu que em va dir aquesta obra està escrita per una persona que t'estima i que et coneix molt bé. I el director que busqui l'ha de ser igual. I l'escollit ha estat Salvador Fiter, que tot i que ha estat difícil de convèncer, al final no se n'ha pogut estar. Tot i treballar plegats en nombroses representacions, fins avui Fiter no havia dirigit mai Jaume Pla. El Jaume ens coneixem de molts anys, hem coincidit en moltes representacions, però jo mai el havia dirigit. I la primera cosa que li vaig dir va ser, sense saber on me posava, bueno, intuint-ho potser, sobretot, Jaume, no facis de Jaume Pla. Aquí fas d'un actor que fa una funció de comiat. Perquè el Jaume Pla és molt Jaume Pla. Després de 60 anys de trajectòria, Pla coincideix amb l'actor i director austríac Max Reinhardt en definir la professió que més estima. El veritable actor és aquell que guarda la seva infantesa a la butxaca i gràcies a aquest furt s'ha salvat i pot continuar així fins al final de la seva vida. El bon actor és algú que és capaç de posar-se cada dia al vestit d'una altra persona i fer creure a tothom que és... Avui, per acabar, com sempre, us portem coses originals. Avui parlem de la Serra del Montsec, que destaca per moltes coses, el seu cel, les seves activitats com a parapent. Doncs bé, fa una mica més d'un any, la zona també compta amb les seves patates fregides particulars. Són els Maià Chips, o els trumfos del Montsec, que fabriquen una parella de barcelonins que fa uns anys van decidir establir-se a Vilanova de Maià i encetar un negoci. Hem passat un matí a l'Obrador amb ells per veure com fan aquest aperitiu tan gustós. La Susana i el Cisco van decidir donar un tom a la seva vida i tirar endavant un negoci. A Vilanova de Meià, a la Noguera, van obrir un obrador de patates fregides, una idea boja que ja fa més d'un any que funciona. La idea sorgeix de la inquietud o la voluntat de construir un projecte per nosaltres mateixos. No? El poder pues, tenir aquest rodatge, aquest aprenentatge, no? I, bueno, i va sortir la idea de forma espontània, una idea boja de fregir patates i fer-ho aquí, no? Al poble, a Vilanova, no? Aprofitar aquest espai que teníem i fer un obrador. No tenim cap vinculació en aquest sentit, no? Són consumidors, i eren consumidors, però realment no... Bueno, va ser una idea boja, el fet de tenir que fer-la o voler fer-la, tenir la voluntat de fer-la aquí a Vilanova, pues està una mica condicionat, no? Perquè és un poble pues, petit, que no hi ha molt moviment, no? Lògicament, i bueno, el fet de poder fer aquí un producte artesanal, no? de molta qualitat i des d'aquí poder subministrar-lo arreu,
pues, era un punt que necessitàvem, no? I també pues, la idea anava per aquí. No, no són unes patates normals, s'extreuen de la varietat anomenada agria que compren allà on n'hi ha, depenent de l'època de l'any. Diuen els experts que és la millor varietat per fregir. Tot el procés es fa a casa seva, a l'obrador que s'han preparat. Treballem amb la patata agria perquè al principi vam investigar quina patata era la idònia pel fregit i vam anar descobrint informació i bueno, vam veure que la patata agria era la que tècnicament donava millor resultat amb el fregit per tema de continguts de sucre, midons i demés, és la que té el punt més adequat pel fregit. Aquest negoci té una segona part que té justament a veure amb la varietat, amb les patates àgries, i és recuperar el seu cultiu a la zona per així abastir-se dels productors locals. I és que volen que tot el negoci giri entorn del seu món. El fet de que Vilanova té una tradició de fa molt temps, no? De que es cultiva moltíssima patata, de fet, hi havia molta patata aquí que anava cap a la ciutat, no? Sobretot d'altres varietats, no de la varietat que nosaltres en fem concretament, però d'altres varietats. I bueno, la idea, la segona fase del nostre projecte és aquesta, és poder cultivar la patata que necessitem, o una part important, no, de la nostra producció d'aquí del poble, no? I així pues, tancar una mica la roda, no? Tenir la patata, fregir-la i poder distribuir-la, lògicament, arreu del país. No? I què tenen de particular aquestes patates? Doncs que el procés és totalment artesanal i no contenen additius de cap mena, només la patata, l'oli i la sal. Això fa que la seva durabilitat a l'envàs sigui menor i que, per tant, s'hagin de consumir més ràpid. És un producte que clar, surt al qual, o sigui, depenem molt de l'envàs i depenem de la pròpia durabilitat del producte natural tal qual és. És un producte que no va amb una atmosfera modificada, per tant, conté oxigen i l'oxigen és el que porta el ranci i, per tant, tenim una caducitat més curta que no als industrials. Això és una diferència que té la seva part positiva i la seva part negativa, no? El client se menja un producte totalment natural tal com surt d'aquí, però no se pot adormir molt a la despensa. I una altra característica que les fa diferents és l'oli. És d'oliva verge extra i de les Garrigues. Una aposta arriscada en el seu moment, tant pel gust que dona com pel preu de l'oli. Vam apostar pel territori i per marcar la diferència. De fet, si haguéssim sortit amb un oli de girassol o amb una barreja 70-30, com fan la gran majoria de fabricants, i a part tenim els inconvenients que té un petit, no hagués estat possible. Fins i tot la distribució de les patates la fan ells mateixos. Els locals del poble les hi porten a peu al moment que les necessiten i a Barcelona aprofiten quan van a veure la família. És una qüestió de tamany de l'empresa familiar i també de logística. Nosaltres som uns productors molt, molt petits, llavors has de tenir en compte els viatges, no, que fas, o sigui, el que és la logística és molt important, no? I bueno, en principi ho fem, l'idea és fer-la per aquí, pel territori de Ponent, no, per dir-ho així, però també ens estem obrint a Barcelona i a diferents punts, però que tenim molt en compte per el tema de la proximitat, no? Per no anar més enllà de moment, no? Que és tot just un projecte nou, no? Perquè és un producte que el fan aquí a Vilanova i considero que és un producte que s'havia d'explotar. A més, és un producte de molta qualitat i la gent l'ha acceptat. A Vilanova de Meià, grans i petits ja tenen clar quines són les patates fregides o els xips de pastanaga, que també en fan, que han de comprar per menjar-les tant al sortir de l'escola com per fer el vermut. I amb això acabem. Nosaltres tornarem la propera setmana. Fins aleshores, que vagi molt bé.